Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. En l'anterior vídeo vaig explicar el que era l'ocultisme i vaig fer servir una paraula que és l'esoterisme, dins de les definicions que vaig donar, i va sortir la paraula esotèric. I clar, aquesta mateixa amiga que em va preguntar què era l'ocultisme, doncs ara m'ha dit, bueno, però això de l'esoterisme què és, no? A veure, la paraula esotérico, esoterisme, ve de la dicotomia, de la diferenciació que hi ha entre exotérico i esotérico. El que és exotérico és el coneixement que es dona cap enfora. Exo és cap enfora i eso és cap endins. Esotérico vol dir el coneixement profund que es queda a dins. I el dir-se així se refereix que totes les religions i filosofies tenen una part exotèrica i una part esotèrica. La part exotèrica és el que s'explica a tothom. Perquè ho entenguem, a la religió catòlica hi ha totes les normes que t'ensenyen en el catecisme, el que diuen els capellans, els bisbes, etc. Tot el que la gent coneix com a parafernàlia catòlica és l'exoterisme, és el que es dona al poble. El poble. És el que es dona perquè ens entenguem els pàrvuls. És el coneixement fàcil, resumit, simplificat, que es dona així. Tota filosofia i religió té una part profunda, interna, esotèrica, que és la veritable filosofia que hi ha allà darrere, la veritable espiritualitat. I això, bueno, la gent no ho coneix, perquè, insisteixo, és donat cap enfora. I els propis capellans dins de la religió catòlica han estat educats amb l'exoterisme, no a l'esoterisme. L'esoterisme normalment ha estat quasi perseguit, perquè és més profund, més filosòfic, més veritable, i des de llavors no té res a veure amb la societat normal. És més les arrels i els orígens. Llavors tots sabem perfectament que el cristianisme va néixer amb una sola frase: amaràs a Dios sobre todas las cosas y al prójimo como a ti mismo. Bàsicament era això. Totes les altres històries, ho dic en castellà perquè m'ho van ensenyar en castellà, ja em perdonareu, doncs totes les altres coses que hi ha, des dels 10 manaments fins a totes les altres històries que fan sortir, i que si això és bo, que si això no és, que si te'n vas al cel o a l'infern, tot això és inventat després per gent que va anar venint i va anar traduint la filosofia profunda a coses que pogués entendre la gent i a més que els anés bé en els que ho estaven organitzant. L'organització catòlica, que és el nom que se li tindria que dir, té poc a veure amb la veritable església interna. L'església interna seria el coneixement esotèric. I això passa en totes les religions, amb totes. La musulmana, la islàmica, també té el seu esoterisme i el seu exoterisme. I tots ho tenen així. Llavors, quan parlem d'algo esotèric sempre estem parlant de coses profundes. L'espiritualitat profunda, com està format el món, l'energia nostra, els 7 plànols, totes aquestes històries. Estem parlant d'algo profund que, de fet, ara s'està convertint en exoterisme perquè s'està explicant, evidentment, però ja sense baixar-hi el nivell, sense resumir-ho. D'alguna manera la humanitat ha avançat el suficient com perquè estiguem preparats per poder entendre, si no tot, almenys una bona part de lo esotèric. I ara s'està convertint en exotèric, s'està donant. Lògicament, amb tots els impediments possibles per part dels que estan visquent arrel de lo exotèric. Però bé, ja irà canviant tot això. Suposo que s'ha entès que volia dir, doncs, esotèric, per això per mi és algo molt profund, molt important, i de fet és el que jo estic intentant divulgar, la part esotèrica de tots aquests coneixements, de l'astrologia, de la numerologia, de l'espiritualitat, etc. Si tens dubtes, en els comentaris, i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.